Benvingudes i benvinguts a la Biblioteca Jaume Fuster. Per nosaltres és un honor tenir les 7ena jornades de Biblioteca Pública i Cohesió Social. A mi em toca donar les, a més de donar-vos el bon dia, informacions pràctiques. En primer lloc, podeu connectar-vos a Wi-Fi, simplement heu de clicar Auditori Biblioteca i veureu que l'usuari és JBP Cohesió i la contrasenya Jornada. Primera informació pràctica. Segona informació pràctica. Sabeu que podeu seguir la jornada a través d'un hashtag, val? I és simplement 7BP Cohesió Social. Per aquells que no, si voleu dir als vostres companys que no han vingut, tingueu en compte que aquesta jornada sortirà per streaming, o sigui que serà fàcil seguir-la. I finalment, un breu apunt molt ràpid. Gràcies a YubChat veureu que ja hi ha unes petites guixetes per deixar els mòbils en el cas que se us descarreguin, que és possible que quan feu tants tuits pugui passar. No m'extenc gaire més, cedeixo la paraula al Ramon Bosch, gerent de Biblioteques de Barcelona. Il·lustríssim senyor Jaume Collboni, tinent d'alcalde d'Empresa, Cultura i Innovació de l'Ajuntament de Barcelona, senyora Pascal de Schwitter, directora de l'Institut Francès de Barcelona, senyora Marta Cano, gerent de Serveis de Biblioteques de la Diputació de Barcelona, senyora Carme Fanoll, senyor Josep Vives, cap de servei entrant i sortint del Servei de Biblioteques de la Generalitat de Catalunya, senyora Assumpta Bailac, senyores i senyors. No descobreixo res de nou si dic que un dels senyals d'identitat de Biblioteques de Barcelona és el seu treball per la cohesió social. D'aquí que, a l'hora de triar una de les funcions que han de fer les biblioteques com a motiu de les nostres jornades bienals, no hi hagués cap dubte que la cohesió social havia de ser el tema que les havia de vertebrar. Durant les 6 jornades anteriors, s'ha analitzat la cohesió social des de diverses perspectives i diversos factors: el voluntariat, els joves, ciutadania i família, etc. Quan vam començar a preparar la present edició, ens va semblar aleshores que hi havia dos temes lligats a la cohesió social que era ineludible d'abordar perquè tot el que passa al carrer, tot el que passa a les cases dels nostres usuaris, acaba entrant a la biblioteca i acaba tenint repercussió. I és bo que sigui així. I és necessari que sigui així perquè les biblioteques ja no són una torre d'ivori, sinó un lloc on es crea comunitat. Aquests dos temes eren i són els refugiats i la inclusió digital. Naturalment, dels dos ens vam haver de decantar per un, que va acabar sent la inclusió digital. Però el tema dels refugiats és tan enorme, ens qüestiona tant com a societat, ens qüestiona tant si som dignes dels valors amb què es va voler construir Europa, que ens va semblar imprescindible poder mostrar el testimoni d'un país que té la mateixa voluntat d'acollida que el nostre, però té la sort de tenir un govern coherent amb aquesta voluntat. Vull agrair, doncs, a l'amic Ramo Bellman i al Goethe Institut que ens hagin volgut ajudar a portar una representant de les biblioteques de Bremen perquè ens expliqui el treball que fan allí amb els refugiats. Aprofito l'ocasió per seguir el capítol d'agraïments. Aquesta jornada no hauria estat possible sense la col·laboració, a més del Goethe Institut, del Consolat General dels Estats Units a Barcelona, de l'Institut Francès, de la Gerència de Biblioteques de la Diputació de Barcelona i del Servei de Biblioteques de la Generalitat de Catalunya. Tots ells membres del comitè organitzador d'aquesta jornada. I vull agrair especialment la feina feta per Assumpta Bailac, la meva predecessora en el càrrec, i de Mercè Muñoz, sempre tan eficient i, per dir-ho en paraules operístiques, factotum de la città. La resta de la jornada, com bé saben, la dedicarem a la feina d'inclusió digital que es fa i que s'haurà de fer a les biblioteques públiques. Com he dit abans, res del que passa a la nostra societat, res del que passa a les cases dels nostres usuaris, pot acabar sent aliè a les nostres biblioteques. I el món digital n'és una mostra molt eloqüent. Avui dia, l'alfabetització digital
és una necessitat real per a les coses, per fer coses tan bàsiques com la comunicació entre avis i nets, i aviat ho serà per coses tan elementals com agafar l'autobús, com ja està passant a Finlàndia, per posar un exemple. Les biblioteques públiques hem de fer una feina ingent per no deixar part de la societat a fora d'aquesta digitalització, que cada vegada més forma part de la nostra quotidianitat. Des de Biblioteques de Barcelona fa anys que hi treballem i tenim un programa sòlid i ampli. Permetin-me que els doni algunes dades perquè les meves paraules no es puguin atribuir només a la immodèstia. 31 espais multimèdia, 333 ordinadors, 180.283 sessions lliures durant l'any 2016. 5 espais multimèdia adaptats per a l'accessibilitat visual i física amb alternatives de teclat, de ratolí i amb complements per a l'accessibilitat visual. 10 biblioteques que fan d'antena Cibernàrium, de les quals el 2016, en les quals el 2016 s'han fet 1.466 cursos amb 10.084 assistents. Hi ha 17 biblioteques més que han fet formació bàsica en TIC amb un total de 368 cursos i 2.593 assistents. El programa M55 d'iniciació en ús de telèfons mòbils és financiat per la Fundació Vodafone i es fa a 17 biblioteques amb un total de 48 cursos i 729 assistents. El programa d'alfabetització Estàs-on, elaborat també conjuntament amb Barcelona Activa, té l'objectiu d'afavorir la inserció laboral i es produeix en 31 biblioteques amb 143 cursos programats i un total de 1.040 assistents. Hi ha 17 biblioteques també on es pot adquirir la certificació ACTIC de competències en tecnologies de la informació i la comunicació. El 2016 es van fer 206 proves. 29 biblioteques tenen un servei de suport a les TIC que el 2016 van oferir 6.840 hores de servei i van atendre 9.090 consultes. I cal esmentar, per últim, Treball als barris, un projecte conjunt de l'Ajuntament de Barcelona i el Servei d'Ocupació de Catalunya que té l'objectiu d'afavorir la inserció laboral de les persones aturades amb més dificultats. El 2016, les 7 biblioteques inscrites al programa van oferir 319 activitats per 1.752 assistents. Com poden veure, el programa és ampli i va destinat a atendre l'arrel del problema. Però hem de ser capaços de mirar més enllà, perquè si només generem oferta digital per a aquells que estan en la franja baixa de la bretxa digital, em fa por que ens costarà més de poder seguir fent la nostra feina de cohesió social, perquè els usuaris que estan a l'altre cantó de la bretxa buscaran altres llocs on trobin una oferta més atractiva. Hem de ser capaços de generar un altre tipus d'oferta i de lligar-la, això sí, a la missió de la biblioteca. No m'estenc més. Gràcies per haver vingut. Els desitjo que tinguin una bona i profitosa jornada. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tots i a totes. Welcome to our special guests from other countries on behalf of the City Council. D'altres països en nom de l'Ajuntament de Barcelona. Benvolguda Carme Galve, directora de la Biblioteca Jaume Fuster. Benvolgut Ramon Bosch, gerent del Consorci. Benvinguda Marta Cano, cap de la Gerència dels Serveis de la Diputació de Barcelona. Benvolguda Carme Fanoi i benvolgut Josep Vives, cap del Servei de Biblioteques de la Generalitat entrant i sortint. Abans de res, aquesta salutació que he fet a l'inici als instituts estrangers que avui han volgut participar en aquesta jornada per la seva contribució, que de ben segur serà valuosa en aquestes jornades i que ja han tingut col·laboracions prèvies amb la ciutat. Són finestres molt interessants per nosaltres, per la xarxa de les biblioteques públiques de la ciutat, per conèixer altres realitats socials i culturals que moltes vegades en aquest país i en aquesta ciutat vam somiar que algun dia arribaríem i jo crec que en gran mesura hem arribat ja, després d'una etapa democràtica que en l'àmbit de la cultura a la ciutat
ha tingut com a conseqüència que tinguem una de les xarxes de biblioteques públiques més importants i de referència per a molts altres països també, però mai hem de deixar d'aprendre i de saber i d'estar en contacte amb altres realitats. Benvinguts i benvingudes, per tant, a aquesta jornada sobre biblioteca pública i cohesió social que cada dos anys organitzem des del Consorci de Biblioteques i aquest any, com ha dit el Ramon, va dirigit o pensat a la inclusió social i a la digitalització. És evident que les biblioteques públiques a la ciutat, i l'Assumpta Bailà, que ens acompanya, ho sap perfectament, van néixer i es van concebre com una de les portes d'accés a la cultura i al coneixement a peu de carrer. És el nostre primer teixit cultural de proximitat, són els autèntics centres difusors del coneixement i de la cultura a l'entorn del llibre, però el llibre al final com a símbol d'accés al coneixement, i per tant, per aquest govern, per l'actual govern de la ciutat, que tenim com a prioritat la igualtat i la cohesió social, no podem concebre la igualtat plena ni la cohesió social si no hi ha un accés igual a la cultura i no hi ha un accés igual al coneixement. I avui en dia això vol dir també digitalització. Això avui en dia vol dir també coneixement o conèixer les eines que et permeten accedir al coneixement a través dels instruments o les eines digitals. Pel nostre mandat, ho vam anunciar fa un any, un dels nostres objectius és ampliar públics per la cultura. És fer més extensiu els públics als quals van adreçat els nostres serveis des de tots els àmbits culturals de la ciutat, també les biblioteques, i enderrocar aquests murs que suposen les desigualtats socials, però que avui en dia també representen d'una forma molt especial la diferència de coneixement sobre les eines que et permeten accedir a la cultura. I això és, i aquest és el repte que nosaltres volem entomar quan parlem del debat sobre digitalització i desigualtats, o sobre digitalització i noves desigualtats. És evident que la cultura és un potent motor de transformació social, ho ha estat històricament, i volem que continuï tenint aquest rol d'empoderar els ciutadans, de donar instruments als ciutadans per escollir, per triar, per ser lliures, per ser millors. I per això aquest primer graó, que són les biblioteques públiques de la ciutat, són, com us deia, el més proper, el primer pas. Inclusió digital i accés al coneixement, per tant, es posen al mateix nivell i per això, des del Consorci de Biblioteques, des de l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Barcelona, la nostra prioritat en aquest mandat serà justament la de la innovació digital. Ho ha de ser per tota la ciutat, ho ha de ser per totes les empreses de la ciutat, ho ha de ser per tots els ciutadans i ciutadanes de Barcelona. La digitalització ja és present, ja és aquí. Les parts més dinàmiques de la societat i de l'economia ja han entrat de ple. I nosaltres hem de fer que la cultura també hi sigui present, que també aprofiti la potencialitat de la innovació digital. Per això també us anuncio que abans de l'estiu presentarem el Pla d'Innovació Digital per a les biblioteques per donar resposta no només a l'alfabetització digital, que jo sé que molts de vosaltres ja feu des de les nostres biblioteques, sinó anar més enllà. Anar a buscar els públics que avui en dia ja accedeixen al coneixement només a través de les xarxes, només a través de mitjans digitals. Hem d'anar a atendre aquests usuaris més avançats per acostar també la cultura, sobretot és la gent més jove, i el coneixement amb altres interessos i realitats que segurament quan vam concebre o quan vau concebre el que avui és la xarxa de biblioteques, doncs era un moment diferent, històric, social, econòmic, diferent. Volem convertir les biblioteques públiques també en espais de coneixement i de creativitat pel futur. Jo soc molt conscient, perquè vam tenir una primera trobada fa uns mesos amb els directors i directores de les biblioteques, que les necessitats són moltes.
Que apostem per la digitalització no vol dir que oblidem lo bàsic, la dotació amb infraestructures, del personal adequat, no són temes que obviem, els tenim molt presents, però volem fer un pas endavant perquè aquesta societat canviant, aquestes noves demandes, aquests nous públics, ens demanen formes d'accedir a la cultura diferents. Volem utilitzar aquest pla d'innovació digital per fer més atractius les activitats de les biblioteques als públics infantils, per fer laboratoris de realitat virtual a disposició dels ciutadans i les ciutadanes, per col·laborar amb les empreses d'innovació digital per fer servir, en el bon sentit de la paraula, les biblioteques com a camp de proves per noves fórmules i nous instruments d'aquests productes d'accés a la cultura. Aquest mix, diguem-ne, entre cultura, coneixement, accessibilitat, digitalització, és el que volem posar en marxa en aquest mandat, perquè volem que les biblioteques i la xarxa de biblioteques públiques tinguin futur. Era Gabriel Celaya que en un poema deia que la poesia és un arma que la carga el futuro. Doncs bé, nosaltres pensem que no només la poesia, sinó que qualsevol manifestació cultural, i molt especialment les biblioteques, han estat, són, però han de continuar sent, aquestes armes imparables carregades de futur. Gràcies per la feina que feu cada dia i gràcies per venir a aquestes jornades. Benvinguts.